El tinent de la Guàrdia Civil que va dirigir l'operatiu als col·legis electorals de Fonollosa i Castellgalí va declarar aquest dimecres davant la magistrada que investiga les càrregues policials de l'1 d'octubre al Bages. Segons han explicat des del Col·legi d'Advocats de Manresa, que han estat presents en la declaració, en el seu relat el tinent hauria intentat treure's responsabilitats en assegurar que es va veure descontrolat. Ell organitzava d'alguna manera tot. I sobre el terreny, el que s'ha vist, de les respostes que ha donat, és que l'operatiu va estar mal dissenyat. De fet, tot i que hi havia tasques més o menys assignades a cada unitat, de quines funcions havia de tenir en cada lloc, uns bàsicament donar seguretat als agents de policia judicial que anaven a donar compliment a la resolució del TSJ i uns altres a coordinar la zona, doncs la realitat és que es van anar barrejant allà tots, de manera que ell pràcticament no va poder controlar gran cosa del que allà passava. I una de les coses que sí que ens ha sorprès és que d'alguna manera s'expulsés la responsabilitat, es tragués les puces de sobre a l'hora que ha estat preguntat d'accions concretes on nosaltres hi veiem uns delictes greus causats en aquest cas per agents de la Guàrdia Civil. D'altra banda, des del Col·legi d'Advocats també han explicat que la gent ha defensat l'ús proporcional de la força davant la resistència dels veïns. Però suposo que una mica pel que ell veia que això podia comportar, ha dit en alguns casos que hi havia determinades decisions que ell no va prendre. Per exemple, l'emmanillament d'un veí de Fonollosa, al qual se li atribueix una suposada resistència activa i un atemptat contra agents de la Guàrdia Civil, i d'això és acusat aquest veí. Aquest veí va ser emmanillat al mig de la plaça, i aquesta decisió la va prendre un agent ras de la Guàrdia Civil. Aquest veí va estar uns minuts emmanillat. I aquest tipus d'acció, que en el nostre món coneixem com una detenció clara, una privació de llibertat, amb tots els requisits que això comporta, de que s'ha d'informar dels drets... El tinent havia de declarar el passat mes de març, però la declaració va quedar suspesa davant la petició del Col·legi d'Advocats de Manresa, acusació particular d'interrogar-lo com a investigat. La jutge, però, ho ha rebutjat i finalment ha relatat els fets com a testimoni. I estem en una fase avançada perquè ja han declarat pràcticament tots els perjudicats, tots els testimonis, han explicat quina va ser la seva vivència, què van patir, què els va passar, bàsicament, i també han passat per aquí agents de policia judicial i caps operatius de tots els llocs on hi va haver càrregues policials. Queda ara per practicar una prova molt important, que és la d'un tinent coronel de la Guàrdia Civil que va organitzar els briefings o reunions preparatòries dels dies anteriors a l'1 d'octubre. Aquesta prova es practicarà a finals de juliol i serà important per veure una mica tot el dispositiu que es va muntar. Sabem, per exemple, que tot estava sota el comandament d'un capità de la Guàrdia Civil, el GRS número 5 de Saragossa, que també va declarar, i va admetre que tot estava sota la seva direcció. Això el que ens dona lloc ja és a poder demanar la connexitat de les 5 causes. En aquest moment hi ha 5 causes obertes, un per cada municipi o per cada punt de votació de càrregues policials. Això ha estat pràctic a nivell de tramitació dels procediments, però ara és un moment clau per poder demanar l'acumulació d'aquestes 5 causes i que totes elles, davant d'uns fets connectats, connexos... El procés judicial que afecta els municipis del Bages és dels més avançats. De fet, des del col·legi expliquen que queden poques declaracions, una d'elles, però molt importants, que implica el tinent que va coordinar els briefings anteriors a l'1 d'octubre.